Està bé. M'entreno per Sant Jordi. Perfecte. Aquest és el del Manel, deixa-t'hi. Anem per la Mercè. Mercè. És entrenadora, em dius? Sí, és la primera entrenadora de l'equip. Molt bé, ostres, que bé. Precisament aquí parlo de bàsquet femení i reivindico les entrenadores. Ja veuràs com li agradarà. Sí, sí. Perquè tinc molt clar que necessitem entrenadores com ella. Mercè. Molt bé. Ja veuràs com els agradarà. I a més, i amb ella una miqueta més, per això que et dic. Molt bé. Que reivindiquem el bàsquet femení nosaltres. Perfecte. Pensa una cosa, amb el bàsquet femení nosaltres anem el Nacho i jo. No enviem una segona bateria o una tercera bateria, anem-hi tots dos, perquè creiem en això. Molt bé. Com va això? Com va la... Venga, vive, amiga. De quan anem, Manel? De un, perdem. Si el que passi no hi ha cap problema. Això mateix. Ara, guanyem, estarem superfeliços. Si no guanyem, heu lluitat molt, però podeu guanyar, heu vist que podeu remuntar? Sí. Heu vist que podeu guanyar? Sí, Gràcies. No, gràcies no. Hola, està filmant pel Rubirosa? Ostres, que guai. Però també va fer. Sensacional. ¿Te va puesto Juan? Mira, moltes gràcies. Ho mereixeu. Para eso quería ser un hombre, ¿no? Para eso quería el nombre de la entrenadora. Un aplaudiment, vinga!